Pregonar vol dir proclamar tot arreu que la festa comença. He d'agrair per primera vegada que per primera vegada s'hagi escollit per votacions el pregoner. I per això vull, de tot cor, vull donar les gràcies a aquells que m'han votat per ser pregonera, els que s'han abstingut i els que han dit que no. Fa un